sonar la campana de l'entrada, la sabateria. Ara! El digui en Joan, sortir disparat cap al mostrador. Quina desil·lusió en veure una família amb 3 fills que eliminava totes les sabates. No trobo unes adides d'últim model. Les negles en camerataire. No, ara com es poden saber a les deixa de comprar-les. En assabentar-me que feien servir nens a les seves servides. En canvi tinc unes altres. Úniques, més barates. Oh, i tant! I en aquests. No us agrada! Quina porqueria! No són de marca! No, això és tot el que tinc. Estan molt ben fetes, però no entens qualsevol cosa que faci una mica. Bé, gràcies, ja anirem a un altre lloc. I anaven passant les hores quan el Joan sentia un cridoria de nens fora de la botiga. Va, macos, us compro 3 números. Visca! I els nens marxaren alegres, carrer avall, mentre en Joan tornava a botiga. I arribà la posta del sol i en Joan tingué l'altra bici. Bona nit, sabater. Qui ens vol comprar targetes de Nadal? Les estem nosaltres per als vostres familiars i amics. Va, sisplau. Cansat i trist, en Joan sent anar a dormir, tots pensant per què l'esperit de Nadal no havia aparegut. Encara no m'has vist? Però si he estat venint tot el dia. Te recordes dels colors de la dona ignorant? I del somriure d'entusiasme en la pomella sabata? I dels ulls plorosos a l'home que has convidat a dinar? Doncs allà, en cada un d'ells, estava l'esperit del Nadal. I see trees of green, red roses. I see them blue.